Joan, ja el tenim al costat. Molt bona nit a tots dos, com esteu? Bona nit. Bueno, què has de dir aquí? Hi ha gent de Barcelona, però gent d'Avià també, eh? Incondicionals, com sempre. Bé, content, crec que és un bon moment per tots i a disfrutar el conjuntament, si podem, no? I ese fuerte aplauso de Barcelona de Avià para Marc Coma i para Joan Pedrero, ahí están. Quina importància li dones al fet que el teu fill hagi aconseguit 3 Dakars, Ricard? Bé, quasi bé penso que això és increïble, que ell d'alguna manera ha aconseguit fer de la seva afició la seva professió. Marc, vine cap aquí. Internet. I aquí està, amb els tres dits a la mà, Marc Coma, i com no, el president de la Generalitat i l'alcalde de Barcelona, els senyors Artur Mas i Jordi Hereu. Aquesta és la foto que veureu demà a tots els diaris, com no. Jo els felicito com a president de Catalunya i els dono les gràcies per deixar el pavelló de Catalunya tan alt a tot el món. I jo crec que això té, a mi només em provoca admiració, perquè crec que hi ha esforç, tenacitat, els valors de l'esport aplicats en aquesta prova tan dura. I espero que tothom se senti una mica seva aquesta victòria, no? Crec que és un... Potser només se'm veu a mi damunt la moto, però darrere hi ha el treball de molta gent, no? que estan a la sombra i que és un treball més sacrificat. No? Per tant, doncs, agrair-los-hi amb ells i intentarem guanyar més coses i intentarem portar el nom de Catalunya amb tot l'orgull. Gràcies. Bueno, pues intenso, ¿no? Ha sido un Dakar súper intenso donde... Ha sido una de las ediciones más duras, donde nos ha tocado trabajar mucho con el nuevo cambio de reglamentación en la navegación. Nos ha dificultado mucho las cosas, había mucha tensión durante toda la carrera y contento por haber conseguido esta tercera victoria, ¿no? La verdad es que ha sido increíble. El mejor momento al cruzar la línea de meta, ¿no? Fue un momento muy intenso, muy emotivo, donde toda la tensión acumulada pues se deshizo y explosionó toda una serie de sentimientos muy difíciles de contar, ¿no? Y el momento más complicado, el momento de la caída. En la etapa número 5 tuve una caída fuerte, que por suerte no tuvo consecuencias, donde lo normal es que hubiese habido una lesión y nos hubiese privado de conseguir un buen resultado.